Ella volava. Ell també volava. Un dia ell li va dir: "Ets tan bonica", i els dos van volar junts. Un dia ell va marxar sol. Ella es va quedar esperant. Ella es sentia la més afortunada de totes. Era feliç. Ell li havia dit que l'estimava. Ella esperava. Ell no va trigar a tornar. I li va dir: "Extén les teves ales, amor. No et moguis. Et porto un present." Ella va obeir i ell li va tenyir les ales d'un altre color i ella no va dir res. Ell va tornar a marxar tot sol. Es va enlairar amb les primeres llums del dia. Ella es va quedar esperant com sempre. Ell va tornar al seu costat. "Tanca la boca, amor", li va dir. "Xxxt! Et porto un present." Aquesta vegada, ella no va saber què dir. "Desplega la teva cua, amor. Queda't quieta, no parlis." Així li agradava a ell, que ella no pogués parlar ni volar, quieta, callada. Ell li va dir: "Et porto un present." "És molt bonica. Qui és?" "Ella té molta sort. Ell l'estima. Ell és el millor." "Ella té molta sort. Ell l'estima. A mi també m'agradaria que m'estimessin com ella. Ell és el millor." Aquesta vegada ell li va ordenar: "Tanca els ulls. Amor, et porto un present." Ell va marxar. Ell ja no va tornar. I va passar el temps. I amb el pas del temps va arribar el que sempre arriba amb el pas del temps: l'oblit. Ella es va oblidar de qui era. Va oblidar que podia volar, que podia obrir els ulls i parlar. El temps va portar l'oblit i ella va oblidar qui era. Ai, que bonica que és! Però què és? Diuen que un dia ella va ser ocell. Una pluja freda va caure damunt d'ella
i la pluja li va esborrar tot el mal que ell li havia fet. Ella va parlar, va poder obrir els seus ulls i va tornar el color a les seves ales. Ella va tornar a volar.